Bé, una emoció que no decep, pròpia del piròman que cala foc i després truca als bombers, tot espantat. Bé, vostès són els, vostès, els que riuen quan es parla de repressió cada vegada, no poden evitar. Vostès, els que parlen de catalans bons i dolents, a la seva moció deixen clar qui són per vostès els dolents. Hi ha una part de catalans que no sé quantificar, com he dit abans, que no s'apareixen a la seva moció. Vostès diuen com un axioma que vivim en un estat democràtic total. Bé, en aquest moment, precisament, amb una greu vulneració de drets, amb un atac frontal a la llibertat d'expressió reiterada, no parlo ja del cas català, vostès que parlen de condemnar tota la violència, ja no els dic que condemni la violència estructural del sistema capitalista, perquè això ja és de postgrau, no? Però vostès no condemnen la violència policial, no només no la condemnen, sinó que se'n foten de les víctimes que van rebre la policia. Bé, vostè potser no. Alguns dels seus companys que seuen aquí no paren de riure. Vostès, que diuen que no s'ha de fer confrontació, són vostès els que inciten la gent a anar a treure llaços i a confrontar-se amb els veïns, atacant directament la llibertat d'expressió. Vostès, que parlen de nacionalisme, són els que més banderes treuen. L'altre dia la seva portaveu al Parlament va treure un drap, ostres, en sèrio, traiem-los tots d'una vegada, però vostè aquí en porta tres, per exemple, ja l'he dit moltes vegades. Aquí són vostès els que porten més banderes, els no nacionalistes. Vostès els que parlen de radicalització, l'altre dia, el 12 d'octubre, a la seva manifestació, al seu acte, van parlar feixistes repugnants com de Vox i Som a Temps. Alguns neonazis, de fet, de Democràcia Nacional, van parlar, el senyor Jura Balsina, en el seu acte. Vostès que parlen de radicalització es manifesten amb aquesta gent i no faci que no perquè van aguantar amb la pancarta amb vostès. Pot fer que no, pot negar que la Terra és rodona, però això no deixarà de ser veritat. Bàsicament vostès fan el que feia Goebbels, repetir una mentida mil vegades amb l'esperança que sigui veritat, però no ho aconseguiran perquè no els deixarem. En tot cas, una moció que és un cúmul de falsedats i que, si no fos perquè és força delirant, perquè els acords... Els acords podíem estar molt d'acord amb moltes coses, però clar, és que és tan, el missatge subjacent i manipulador és tan gran que no podem votar en contra. Ai, a favor, perdoneu.